La ciència és una gran aliada per protegir els valors naturals del Parc Natural de Cap de Creus. Avui, més que mai, és imprescindible per fer front als efectes del canvi climàtic. Des del 1998, el parc impulsa un seguiment científic marí periòdic, un dels més llargs de la Mediterrània. S'hi estudien espècies com la llagosta, la nacra, les fanerògames, el corall vermell o els peixos vulnerables a la pesca. El parc autoritza estudis especialitzats d'universitats i entitats ecologistes. Alguns se centren en espècies concretes, com el corb marí, les algues invasores o la gorgònia blanca. Altres estudien l'impacte de la pesca, el canvi climàtic o la qualitat de l'aigua. Amb noves boies oceanogràfiques, el parc reforça el registre de dades marines. Aquest coneixement és essencial per adaptar la gestió i protegir els ecosistemes marins. Els estudis científics han estat la base per a definir les mesures del Pla Rector d'Ús i Gestió del Cap de Creus. Però cal seguir investigant. El PRUG preveu un programa de recerca, la creació d'un consell científic i més formació per a guies i operadors. Escoltar la ciència i fomentar la recerca ens ajuda a protegir el mar. Amb el suport del món científic i ecologista, el futur del Cap de Creus és més esperançador.